Una part de la població valenciana ha baixat un esglaó d'aquest confinament obligat per la pandèmia. 11 de les 24 àrees de salut valencianes, segurament 12 si afegim el Racó de Mus, viuen un pas de caragol cap a eixe futur que ens ha de portar a la normalitat. Ningú pot dir que gràcies a aquesta desescalada avui no ens trobem menys amenaçats que ahir. Sabem que els viròlegs fa temps que van alertar sobre aquesta gran pandèmia que porta darrere una cua social i fins i tot humanitària. El demà no pot fonamentar-se sobre l'austeritat perquè aquesta no és una bona via per abordar el que s'acosta. Salut, treball, convenis col·lectius sectorials i una vigilància efectiva sobre el benestar social són els camins que convé recórrer com més aviat millor.